L'actual província de Shaanxi a la Xina, que significa més enllà de les muntanyes de l'oest, fou abans l'estat de Jin durant l'època de les primaveres i les tardors, allà pel 722 fins al 481 abans de Crist. Allí vivia un príncep que després de nombroses batalles anava a ser coronat emperador. Però li faltava un requisit imprescindible, casar-se. No li venia molt en gana, però el poder era el poder. I va decidir fer un concurs entre totes les dones del món conegut per a veure quina seria digna de la seva proposta. Malgrat la lentitud de les comunicacions de l'època, la notícia corregué per tots els indrets a lloms de milers d'emissaris que envia. I un d'ells arribava a Benimodo i esmorzar al bar musical enfront del casino republicà, on contempla les fotos dels directors de la banda mentre picotejava cacaus i tramussos, olivetes en salmorra, l'entrepà corresponent i un carajillo cremat de rom amb la seua llima, granets de cafè i un trosset de canella en rama. I després, penjar l'avís. Una jove que es dedicava a netejar cases va veure el pergamí del príncep i es va enamorar bojament. Vengué tot el poc que tenia i se n'anà cap a Taiyuan, la capital de Shaanxi, junt amb sa mare, que no la deixava ni al sol ni a l'ombra per veure si la feia desistir de l'aventura. Tots els dies li deia el mateix raonament, però sense sentir-lo més vegades la feia recapacitar. Filla meua, però què vas a fer allí? Per què no vas a Sueca, la mostra internacional de MIM? Si totes les xiques més belles i riques del món mundial hi estaran. Lleva't eixa idea del cap o te tornaràs boja. La filla tots els dies li contestava també el mateix, perquè tenia molta paciència, o bé seguia el camí del Dharma. No, no, benvolguda mare, ni estic ni en tornaré boja. L'amor és sec i tan sols vull estar almenys un moment a prop del príncep. Això em farà feliç i és la meua raó de viure. I així, un dia rere l'altre, fins a arribar allà a Yuan, després de moltes llunes, a punt d'iniciar-se el concurs. La plaça i carrers dels voltants estaven plens, com si anara a passar la processó de la Mare de Déu de Sales, patrona de suecans i suecanes. Isqué el príncep al balcó i els va dir, després que es fera un profund silenci d'admiració: «Vaig a donar a cada una de vosaltres una llavor. Aquella que em porte la flor més bella d'ací 6 mesos serà escollida per mi com a esposa i futura emperadriu de la Xina». El temps passa volant i la nostra Benimodolina no tenia sort amb la seua llavor, perquè del test no eixia res. Passaren els 6 mesos i, uf, res de res. Però el seu amor era més profund, així que, a l'hora assenyalada, es presentà amb el seu test sense res, junt amb les altres joves i els seus tests a magnífiques flors. Al passar el príncep, de seguida es fixa en ella i li va dir: «Tu vas a ser la meua dona, eres l'única que no m'ha enganyat, i a plantar la llavor estèril que vos vaig donar». L'autenticitat és un gran valor, tant si vols casar-te com si no. Molt sovint disfressem fins al límit les situacions, fora de qualsevol norma d'educació. Tenim tendència a convertir els fets o les reaccions en una mostra d'autèntica artificialitat i superficialitat. I així, eixim perdent totes i tots. Sense perdre les formes de cortesia, podem apropar-nos a la veritat.